persones, benvinguts a la segona fase de càsting d'Eufòria. A sofà. One, two... És un nom, mare. Ens encantaria veure't demà a la final d'Eufòria. En aquesta ocasió, el jurat hem decidit que benvingut a Eufòria. En el programa anterior vam conèixer els 6 primers seleccionats, però encara queden 10 places per 15 aspirants. Benvingudes i benvinguts. Avui és el gran dia. Per fi sabrem quins són els 16 concursants de la tercera temporada d'Eufòria. Comença el tram final del càsting d'Eufòria! Us adoneu que estem a punt de tancar el càsting de la tercera edició d'Eufòria? És una gran responsabilitat. Sí, total, responsabilitats. Quines ganes de conèixer-los. Estic una mica nerviosa. Avui el dia que més. Necessito estar de peu. Doncs vinga, som-hi. Som-hi, som-hi. Va, arrenquem ja. Hola, Valèria. Hola. Hosti, quin cabell. És llarguíssim. Sí. I si te'l fan tallar? No. No. És broma, que és broma. És la meva essència. És broma, que és broma. Què cantaràs? Jo vull fer una sorpresa. Ui! I cantar el meu estil flamenquillo. Doncs tu i la teva sorpresa? Gràcies. Endavant. Què tal? Hola. Em dic Valeria Tapia García, tinc 18 anys i vinc de Pallejà. Por tu amor y por hola. Tu hola. Labio daría una vida entera. Tu ets Eufòria total. Sí. Guapa. Te tengo que ver llorar, me tiene que echar de menos. Si haguessis de triar entre parella o carrera discogràfica, ara mateix què triaries? Te quiero. Carrera discográfica. El novio toma por culo. Cariño, te quiero, te amo. Y bueno, te prefiero a ti también, ¿vale? Jo us porto un estil bastant diferent als meus companys, que és flamenco. M'estic posant molt nerviosa tota l'estona per la lletra, per el ball, per tot. Ha sigut sortir i ha sigut com... I m'ha menjat tot. Re, o sigui, fatal. Us heu passat bé o ho heu patit? He patit. Vale. Jo l'he vist superincòmode amb ella. I és que no sé què em passa, estic fatal. Aquesta vegada no diré que ninguna doni un pas endavant, perquè totes passeu a la fase final. Qui t'acompanya? Amb qui has vingut avui? Amb el meu pare i una amiga barra germana. When was the last time you thought of me? Canto sempre en anglès, balades, pop... Don't you remember? I el flamenc, també. Aprieta-me la mano, que nuestro amor no dependa de la vez que nos digamos te amo. Valeria, ens dones un segon? Moltes gràcies. Valeria, jo he pensat sempre que l'artista neix, no es fa. Quan vam veure el primer dia que vas venir al càsting, vas pujar aquell petit pòdium que hi havia, eres artista. Tot i això, teniu molt de nivell en aquest any i està complicat. Per això tenim certs dubtes. Et preguem, si us plau, que ens donis una estona més, deliberem una mica més i tornem a cridar i et direm. Vale. Molt bé, moltes gràcies, eh? Dubte.
Hola, Lluís. Hola, Miqui, com estàs? Molt bé, i tu? Bé. Repeteixes. Vaig arribar l'any passat, res, el primer dia. Vaig arribar amb la veu destrossada i amb molt poca confiança. Tens molt de talent, però el nivell és molt alt. No seguim amb tu, però home. Merci. De fet, també t'ho parada de nòduls. Vaig sortir de l'edifici i vaig dir... A la clínica. Tu, doctor, anem a quiròfan. Doncs escolta, moltíssima merda, sí. Vale? Soc el Lluís Sánchez, soc de Lleida, tinc 28 anys, soc artista, músic i psicòleg. També soc músic de carrer. Lucky, lucky girl, she got married to a boy like you. Em considero bastant artista, vinc amb la veu bastant bé, i ara, pues molt millor, la veritat. T'ha canviat molt, o sigui, tens el mateix carisma, però és evidentment que el so t'ha millorat molt, eh? Que pugi la confiança. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Kissed a girl and I liked the taste of her cherry chopsticks. Dos, tres, sí. Ha sigut una actuació una mica desastrosa. Podeu fer cadascun dos frases, tres sols? La nit crema l'asfalt, podria ser el final, però no em despertaré fins que es faci de dia. Lluís, Didac, ens veiem demà. Una part de tu floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Per mi, estar aquí és com fer un recap de tot l'any. Si miro un any enrere, estava un altre cop als càstings d'Eufòria i jo anava amb la veu molt malament. Sempre porto un tros d'ahir. I per mi, poder estar parlant ara mateix així i cantant, uau, de veritat, vaig passar-ho molt malament en el seu dia, perquè no tenia clar si tornaria a parlar bé. Entre el miracle i el desastre és on vivim. Lluís, ens dones un moment que volem deliberar? Sí, clar. Molt bé. Molt bé, Lluís. Hem valorat moltes coses de tu. Tu, com a artista, com a llum, sumes molt. El conjunt ens funciona. Però no tot en aquest concurs és que el conjunt ens funcioni. Sabem que cantes bé, tens Àngel, i hem decidit que... aquesta vegada, no, perquè no et volem deixar marxar. Estàs a Eufòria. Però bueno, Vivi. Bones. Què tal? Bé. Estàs divina, molt bé. Eh? Moltes gràcies. Com estàs? Bé, nerviosa, moguda, excitada, moltes ganes. Well, guess who's back in the house? Go now, go! Walk out the door! Just turn around now! Vi Eufòria a portar molt color, molta varietat i sobretot, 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 que és el que porto tota la vida esperant, molt xoc! A mi m'han agafat. A mi no, però no passa res. Jo me n'alegro molt per ella. Tenia moltes ganes d'aquesta fase i tenia moltes ganes de, com a mínim, passar-la. Diamonds. She turns into diamonds. Whoa. Personalment, a mi el problema ha sigut que aquest to no és el meu to i he hagut de fer coses.
It won't be easy. You think it's strange when I try to explain how I feel. Explica'ns com va néixer aquest personatge, la Bibi. Jo treballava a animació als hotels. I al final vaig acabar sent coreògraf, fent l'escenografia, fent les perruques, fent tot. I un dia em va tocar triar què fer. Vaig ficar en drag i ho vaig notar tan fort, tan especial, tan alliberador, que m'ho vaig fer meu. Argentina, the truth is I never love you. I qui hi ha darrere de la Bibi? Doncs us trobaríeu el Daniel Pérez. Tot el que és show, tot el que és guerra, ho porta la Bibi. I el Dani és la part tranquil·la. My wild days, my mad existence. I entraria a Eufòria. A Eufòria entraria la Bibi i el Dani. Entraríem els dos, clar que sí. Your distance. Gràcies. Bibi, em tens un sobret? Bibi, tens construït un gran personatge drag i espero que no ho perdis mai. Per altra banda, al cap i a la fi estem en un talent de cant i tenim dubtes de si podràs assolir tots els reptes que Eufòria et pot plantejar. Per tant, nosaltres necessitem una mica més de temps encara per acabar de decidir-ho. I et deixem en dubte, d'acord? Merci. Gràcies. Estic en dubte. Oh. Els que avui rebin el no, emocionalment serà tant... Per nosaltres, evidentment, és dur comunicar-ho, però per ells que es quedaran a les portes. A les portes, a les portes de la primera gala. There are no words left to speak. Soc Vita, és el meu nom artístic, i sóc cantant però també sóc actriu. Tinc 22 anys, vinc d'aquí de Barcelona. Des de molt petita jo no somiava amb altres coses que no fossin dedicar-me a l'art. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. M'he criat en un ambient de dones empoderades, la meva àvia ja és així, la meva mare també m'ha intentat transmetre aquesta força per la vida. Tu què penses que hem dit? He estat molt nerviosa, també, de dir, però bueno. Més nerviosa et posaràs. Entres. Home, filla, home, és molt intensa, és molt sa mare. Oh, baby, I'm not... Oh, yeah, yeah, a little respect. Jo crec que tinc fusta de líder. Podríem avançar juntes. M'inclinaria una mica cap a... M'agrada molt tenir-ho tot a ordre. Jo faria un braç. Jo faria braç. Faria un braç, ja. Jo faria braç. M'hi posició. Jo canviaria. Ja? Jo no canviaria ja, eh? Vale, i que surti el més perfecte possible. Qui t'acompanya avui? M'acompanya la meva mare i la meva germana. I també el meu pare, perquè aquesta jaqueta és d'ell. I com a honor també volia portar-lo aquí, perquè per mi... Bueno... La meva família és tot per mi. Els quatre estem molt units. Sempre m'han recolzat moltíssim en tot. I si jo també estic avui aquí és per ells. Si t'enfades i no escoltes, i si m'enyores sé que ets tu, perquè la vida ens confon massa, i la veritat és que ara ets lluny. Gràcies. Ens dones un momentet per deliberar? Sí. Alba, a veure, ets una artista amb molta força, de pitges fort, i això ens agrada. Ets una artista 360, també composes, no? Ets actriu, no? Ja veiem una artista molt formada. Hi haurà marge d'evolució, i això ens fa arribar a una conclusió.
volem gaudir del teu talent dins del programa. Benvinguda, Eufòria. Com et sents? Desubicada. Ah, vale. O sigui, no, em sento superemocionada, superagraïda també. Doncs això és Eufòria! Hola, Abril, què tal? Com estàs? Molt bé. Vens d'una família d'artistes. Sí, sí, sí. La meva àvia era cantant i actriu aquí al barri de Poblenou i la meva mare volia ser cantant. Bueno, actriu, cantant, volia ser artista. Faràndula, faràndula. Però al final, doncs, perruquera. Bueno, doncs moltíssima merda. Gràcies. Segur que la teva iaia estarà superorgullosa de tu. Gràcies. Així que endavant. Hola. Hola, Abril. Uf. Abril, presenta't una mica, explica'ns. Em dic Abril Magemrico, tinc 21 anys, sóc de Barcelona, d'aquí del barri del Poblenou, i actualment m'estic formant com a actriu, cantant i ballarina. Estic aquí molt il·lusionada, la veritat. I'm all good already, so moved on, it's scary, I'm not where you left me at all. Porto 4 anys formant-me i ara doncs m'hi vull dedicar professionalment, però crec que Eufòria és un molt bon lloc per també llançar-t'hi. Don't come out. Jo per mi sí. Posa-la, la següent fase. Here we go. Let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Dèieu d'aquí que és el més sexy o la més sexy? Let's get loud. M'han definit com la més sexy. Crec que a l'hora de decidir sumar punts que sàpiga ballar perquè busquen show i una noia completa, així que a tope. T'acompanya. La meva mare. Molt bé. I know I'm supposed to be unhappy without someone. But I know better than to drive you home. Yes, I... Abril, ens dones uns minutets, sí? Abril, només cal mirar-te una vegada per saber que ets artista, en majúscules, et ve d'herència, ho portes a la sang. El nivell està molt, molt alt i hem decidit... que el teu pas per Eufòria acaba aquí. Em sap molt greu. Segueix treballant i molta sort. Gràcies. Gràcies a tots. Estic molt contenta, de veritat. Passa que em sap greu perquè el procés ha sigut tan guai, i un esforç i un cansament. Però bueno, no passa res. I a tope, a seguir. A seguir a tope. Doncs ja coneixem els primers concursants i alguns aspirants que encara estan en dubte. És a dir, que són un sí, però no. Haurem d'esperar una miqueta més per veure què acaben decidint els coachs. Hola, molt bones. Em dic Frederic Strand, vinc de Llançà. Vaig estar presentant-me al primer càsting d'Eufòria. Vaig arribar el dia d'avui. Ens heu de prometre que seguireu estudiant i lluitant pel que us agrada, encara que en aquest cas no sigui dins de l'Eufòria. La meva actitud crec que és molt diferent. Em noto molt més preparat. Tinc moltíssimes ganes de tancar el cercle. El que faig al meu dia a dia és 100% música. Sóc una persona que m'encanta experimentar amb molts estils diferents de música. Oh, sol mio! Estàs a la segona fase! Let's go!
M'han dit que sóc la persona més competitiva, però crec que no, crec que sóc molt, molt chill i sé perdre. He perdut moltes vegades a la meva vida. I vull cridar que s'esgoti el món. Que es quedi tot. Et vam veure fa un parell d'anys i és evident la teva evolució. Ens veiem demà. Ai, la meva lacrimosa. Abans eres tan fràgil, feies tanta bondat. Si voleu, fem un pacte. Deixeu-me entrar. Eufòria 2024. Des de que tinc ús de raó, sempre he estat rodejat d'instruments. Lacrimosa. A la meva família no hi ha cap músic, però jo sempre he estat amb la música. Crec que és la meva forma de comunicar-me, d'expressar-me millor. Merci. Dóna'ns un moment, Frederic. Deixa'ns que comentem la teva actuació un moment. A veure, Frederic, tens molt bona veu, tens molt bona presència, però és veritat que t'agrada posar-te les coses difícils i posar-nos les difícils a nosaltres, perquè has escollit per la teva audició final una peça creada per tu a partir de Lacrimosa de Mozart, quan segurament podries haver agafat una cançó mainstream i cantar-la molt bé, i això t'hagués obert les portes del programa molt fàcilment. Jo no sé si és el tancament d'un cercle. El que sou és l'obertura de les portes d'un plató de televisió. Benvingut a la tercera temporada d'Eufòria. Oh! Em sento yebla, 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 bro, que vol dir superbé, en suec. Com estàs, Liam? Molt bé. Parla'ns una miqueta de tu. Bueno, jo tinc 18 anys, ara estic estudiant primer de màrqueting i, no sé, estic aquí perquè, bueno, jo li vaig prometre al meu pare que em presentaria. No ho esperava arribar tan lluny, així que estic molt contenta. O sigui, ja només amb això ja estic molt contenta i crec que ell també ho estaria. Que la vaig aprendre. Jo sóc adoptada d'Etiòpia i ara pues, vinc, o sigui, visc a Cornellà des que tinc 3 mesos d'edat. Que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. Per què has decidit presentar-te al càsting? Bueno, perquè m'agrada molt cantar i perquè l'any passat també et vaig presentar i bueno, no em vau agafar i li vaig prometre al meu pare que ho tornaria a intentar. El meu pare va estar malalt, tenia càncer durant 3 anys i el gener va morir. I quan em vaig despedir d'ell a l'hospital, doncs li vaig dir que em presentaria. I pues aquí estoy. És molt bonic que fessis aquesta promesa. Ens veiem a la fase següent. Sí. Mama, que tenia avui el càsting d'Eufòria i he passat a la següent fase. Sí. Jo ballo des que tinc 8 anys i a donar-ho tot sempre. M'encanta, m'encanta molt. Poso sobretot part com coreogràfica i així com més de posada en escena, perquè com he fet dansa i tal. Pues... Por donde me ven, aquí me siento bien, por mí todo bien. Yo te desocupo mañana y si quieres traerte a la ella que venga también. Una loba como yo no está pa tipos como tú. Qui has vingut? Amb ma mare. La Rosalia. Que jo sé que he nascut per ser milionària. Com si plogués llançant els fillets pels aires. Cantar m'agrada molt des que soc molt petita i m'agradaria com una formació més enfocada a pues, millorar totes les coses que jo crec que he de millorar i com en algun moment més futur pues, poder treure com música. Només vull veure bitllets de 100. Ens dones un momentet, que acabem de deliberar? A veure... Vale, Liam. A veure, tens un control físic, corporal, exquisit. Tot i així t'he de dir que tenim dubtes. I a nivell vocal sí que veiem que el nivell és molt alt,
És per això que demanem una mica de temps per acabar de deliberar i prendre una decisió ferma. Vale, moltes gràcies. Gràcies. Estic en dubte. Crec que és molt just la valoració que m'han fet, perquè vocalment crec que aquí hi ha molt de nivell. I pues res, confia i si no, prova sort en un altre moment. I ja està. Va, descansar, Lia. Jo crec que aquest any el que busquen és originalitat, passió. Hola, Míriam. Hola. Què tal? Molt bé. Vols ser la banderada del friquisme? Sí. Endavant. Què és la teva càmera? Konnichiwa. Watashi no namae wa Míriam des. Yoroshiku negashimasu. Que fort. Hola, em soc Míriam, però em diuen Misty. Tinc 24 anys i soc de Tarragona. El procés de càsting des de Plaça Catalunya, com l'has viscut? Uf, doncs és que jo no creia que arribaria aquí. Hola. El look és perquè t'agrada o es vesteixes així? Jo em vesteixo així sempre. Jo sóc superfan del Japó, del manga, de l'anime. Estic aprenent japonès, també. Què creus que direm? No sé, espero que sí. Doncs serà que sí. Gràcies! Eufòria vinc a portar el que abans no s'ha vist. Vull patar-ho tots els dies de l'any. Unrise to the universe as we moonshine Emily. Feel the world will never die. Well, the diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Les tres que esteu darrere, us haig de dir que no. Que no podreu dormir aquesta nit perquè demà teniu càsting final. Qui t'acompanya avui? Els meus pares. Vaig patir molt de petita perquè se'n reien de mi per agradar-me el que m'agrada. Vull demostrar que les persones raretes també podem fer coses grandioses al damunt de l'escenari i a tot el món. God is a woman. God is a woman, yeah. One when all is said and done. You believe God is a woman. Necessitem uns segons per a decidir. Míriam, vaig a ser molt directa i molt breu. Ens has dit que has patit molt per ser diferent. Precisament, crec que avui aquesta diferència tan bonica ha jugat al teu favor. Benvinguda a Eufòria 2024! Ganes de plorar. I m'he sentit molt feliç. Hola, Lluc. Ostres, quin outfit, no? És una fantasia. Això és un vestit de la meva mare, quan ella era jove, i vaig tenir aquesta idea i tinc una amiga que fa coses fantasioses, em va preparar aquesta fantasia de traje. És molt xulo, eh? Doncs moltíssima merda. Moltíssimes gràcies. Cap allà. Com esteu? Molt bé. Bueno, jo sóc el Lluc, per qui no em conegui. Sóc de Sant Vicenç dels Horts. A mi m'agrada molt la imitació, m'agrada molt actuar, m'agrada molt expressar. I des de la imitació i des del hi-hi-ha-ha, doncs em van dir, per què no puges dalt d'un escenari? I vaig dir, pues vale. Et seguiré com el primer. Estic aquí pels meus nebots, els 300 nebots que tinc, que em van insistir molt. Sempre que ens perdem. Porto com 10 anys amb grups de música. Mogudes n'he fet moltes, però càstings no. Si era Yeculito, ven abajo. Els teus nebots. Subo la mano al cielo. Cap allà. Mentalment va haver un punt de la meva vida que vaig fer pluf, doncs el meu cos també va fer pluf.
bastanta fe i confiança en mi. Hem començat aquí dalt i no podia anar més amunt. És que la neu reacciona al desastre. Cada menjar serà tard per salvar-me. Ens ha anat una mica de mal. Lluc, ahir vaig marxar i vam comentar quin descobriment, però és veritat que avui no ha sigut la teva millor actuació, és una llàstima. Dit això, si us plau, el Lluc i el Frederic que facin un pas endavant. Ens veiem demà. Eufòria, 2-4. Has vingut amb algú, potser no? He vingut amb dues persones, vale? Ell és el meu germà Enric. Com està la gent d'Eufòria, sí? I ella és la Marta. És una noia que em vaig trobar en la cua del càsting de Plaça Catalunya i des de que em va veure em va dir, tu passes. Ra! Tinc 9 germans, 18 nebots, som una família molt gran. Sempre m'he sentit molt acompanyat, a la vegada que a vegades no, com que et sents petit i només escoltes. I... L'olor a podrit de València em posa calent, expulsat per l'arc de l'estació. Llavors crec que inconscientment he creat com tota aquesta fantasia i he fet coses potser més excèntriques i no he seguit tant el camí per, bueno, doncs trobar una mica el meu lloc i aquesta és una representació d'aquest lloc que m'estic buscant. La punta la llengua tenia un tros de Venus, creixia de la boca cada volta que l'obria. Molt bé, Lluc, necessitem mig minutet per acabar de parlar quatre coses, d'acord? Lluc, tens carisma, que és algo bàsic en un artista. I tens una manera de fer que se't veu empenta per afrontar els reptes que el programa et pot proposar. Així que, finalment, entre nosaltres hem decidit que benvingut a Eufòria. Una oportunitat. O sigui, uau, és un repte que agafo amb tot el power. Sou gent meravellosa, m'he passat superbé amb vosaltres. Joder. I els que esteu dins m'haureu d'aguantar. Seran els teus nebots de que hagis entrat a Eufòria. És que no s'ho creu, els agafarà un hamacuc. Sí? Sí, un hamalluc. Hola, Maria. Hola, què tal? Cantaràs imitant algú o no? Perquè crec que se't dona molt bé imitar. No. Se't demana ara mateix que cantis imitant el que tu vulguis. No sé, per exemple, el Doraemon fent de Lluís Llach. Així pre, així pre, tot el fruit que et pugui donar. Em sembla tan fort. Has pensat de fer actriu de doblatge alguna vegada? No, és que ho soc. Ah, bueno. Doncs ara t'ho va cantar. Vale, doncs. Molta merda. Moltes gràcies. Cap allà. Benvinguda, Maria. Hola. Moltes gràcies. Què tal esteu? Ara que estic aquí, genial. Fa 10 minuts, no gaire. Una mica nervioseta, però bueno. Val a dir que això és en sèrio, que és un procés de càsting que he disfrutat molt. Si em deixes escollir... Tinc 25 anys, sóc de Barcelona i sóc actriu. I que parli la història de mi. I aquí estic, Eufòria. Big wheel keep on turning. Sí, sí. Perfect, keep ara, on... va, cap allà. Perfecte. And we're rolling, rolling. Fortíssim, molt emocionada, eufòrica, perdó. No? Cadascuna un momentet, cadascuna per lluir-se i ensenyar el que porta a dins. I també hem pogut ensenyar el que hem fet juntes. Les tres persones que heu donat un pas endavant, ens veiem demà. Maria, sisplau, un pas endavant. A tu també et veig demà.
sigui, perquè... em surt el cor per la boca. Qui t'acompanya avui? Doncs m'acompanyen els meus pares. La veritat és que és un dia molt, molt guai perquè jo acabo d'arribar, no visc a Barcelona, i feia temps que no els veia. Per mi, doncs, significa molt. To the side of his pretty little souped up four-wheel drive, 'cause the next time that he cheats, you know it won't be on me. Ens dones un momentet per alliberar? Maria, has fet una bona actuació, però sí que és veritat que tots coincidim en que els dies anteriors brillaves més. És per això que tenim dubtes i necessitem temps. Perfecte. Ens veiem una estona. Dubtes! Ho entenc, ho respecto i a sobre estic d'acord amb tot. O sigui que realment tant una cosa com l'altra em farà feliç. Haver arribat fins aquí és un regal. Tots som guanyadors, ja. D'aquí una estoneta ja sabrem qui són els 16 que tindrem durant... Això em posa molt nerviós, eh? Hola, Didac. Hola, Miqui. Si jo et parlo de Locke, un autor... Oh, vale, sí, ja sé per on anem. Amb la iaia parles de filosofia? Sí, sí. Amb quina filosofia et prens tu al càsting avui? Mira, ahir la veritat estava en filosofia de kantiana, d'anar super a saco, estrictament. Avui ja vaig, pues, més tranquil, a disfrutar. Doncs així ho faràs. Merci. Moltíssima merda. Cap allà. Gràcies. Jo sóc en Didac Cabús. Soc de Mieres, un petit poble al costat de Banyoles. Com estàs vivint tot això? Com ho estàs portant? Ho estic portant millor del que pensava. La veritat, no he actuat tantes vegades davant de gent, però crec que cada vegada ho vaig superant més. Vaig començar a fer música quan tenia 15 anys a l'institut, de les hores del pati que tenia lliures, i he vingut a provar sort i aquí estem. I need to know if this is mutual. Tenim dubtes, però tens alguna cosa i per aquesta raó et volem veure la següent fase. Take my eyes off of you. Quina és la persona més important de la teva vida? És segurament la meva àvia. Va haver de fer una carrera amb 40 anys perquè no li deixaven a la seva època. I love you, baby. Va estudiar filosofia i llavors és un exemple per mi de treball, d'esforç. Ciutats a so del mar, fantasmes nuclears i l'energia que no es veu no somriure. Que sàpiga tot! La pitjor posada en escena que hem fet, a molta diferència amb tot el que hem estat assajant abans, la veritat. Però encara així, sí que és veritat que hi ha dues persones que ens agradaria seguir veient demà. Lluís, Didac, ens veiem demà. I tinc un cel i un infern a dins. Milers de nits que es fa matins, comptant les llàgrimes... La meva àvia diu que el món de la música és un món complicat i que he d'anar al tanto per on em poso. Jo només vull veure elefants volar... Dóna'ns un moment, Didac. Didac, l'escenari de vegades sembla que se't faci gran, que possiblement és per manca de formació o d'experiència, ets molt jove encara. Tenint en compte tot això, hem pres la nostra decisió. No és el teu moment per entrar a Eufòria, però moltes gràcies per aquestes audicions. Gràcies. Ha llegut sort, nois. No, Didac. Bueno, hi haurà moltes més, Cari. No, d'una banda estic satisfet perquè sé que he treballat dur pel temps que podia i tot, però per l'altra banda, bueno, trist perquè era una oportunitat que s'escapa una mica de les mans, per poc, a més.
Els aspirants estan fent suar de valent el nostre jurat. No és el teu moment per entrar a Eufòria. Volem gaudir del teu talent dins del programa. Hi ha alguns que encara no sabem si es quedaran o marxaran. Et preguem, si us plau, que ens donis una estona més, deliberem una mica més i tornem a cridar i et diem. Vale. Això ho sabrem d'aquí una estona. Hola. Hugo, com estàs? Bé. Escolta'm, per començar, explica'ns una mica de tu. Vinc de Viladrau, sóc un nen molt salvatge, m'encanta la muntanya. I també sóc molt creatiu, m'encanta cantar, m'encanta ballar, m'encanta actuar, estudio interpretació, m'encanta fer moltes coses i no parar mai. Hola. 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 Dic Hugo. Tinc 23 anys i a mis amigos que no me lloren. Crec que tinc com personalitat a la veu i que sento molt tot el que faig. Yo me merezco la fiesta. Yo me merezco la fiesta. La gente buena no se en tierra se siembra. Tira. Estic superfeliç, és com que estic molt, molt, molt content. Mama, ¿qué ha pasado? I tu te'n rius a mi perquè sóc diferent i jo m'enric de tu perquè ets com l'altra gent i no vull deixar de somiar que en un altre lloc potser surti el sol demà. Ai, sí. Estic supercontent i superalliberat i ara amb ganes de tornar a cantar i fer-ho millor i cada cop millor. Tiene nombre de persona buena. O sigui, la primera frase només anem cap endavant els quatre. Acostumo a ser el líder. És com sol, em surt sol. Esto es pa' que te mortifique, mati, que trague, trague, mati, que yo contigo ya no regreso, ni que me llore, ni me suplique. Entendí que no es culpa mía que te critiquen. Yo solo hago música, perdón, que te salpique. Doncs m'acompanya la meva nòvia, la Marta, i el meu millor amic, que es diu Luc. We've arrived to be warm. We'll to home and why she burn. Soc un noi trans i la veu m'ha canviat molt. I ara que tothom em veu i veu un noi, em sento com que us agrada per la meva veu i no per la meva imatge. I can buy myself flowers from my name to send. Text to myself for hours. Now I'll say things I don't understand. Molt bé. Dóna'ns un moment, Hugo. Comentem com ha anat. Hugo, ens agrada molt el que fas. Aquesta versió que has fet de la cançó és espectacular. Sonaves com un disc. Però, evidentment, entrar dins del programa és molt difícil. Tenim una decisió presa. I és que Eufòria necessita gent com tu. Benvingut al programa. Que sí. Estic emocionadíssim, super, super content, feliç. Hola, Clara. Què tens a donar-nos que no ens puguin donar els altres concursants i concursantes? Primer de tot, doncs ser jo, no? La meva personalitat. Crec que també sóc molt versàtil amb diferents estils. També jo crec que el plus és ballar. Crec que em defenso molt. Balles? Bé amb el ball. Molt llavors, bé. Doncs crec que també puc aportar aquestes dues coses. I jo, la Clara Subirats, bàsicament. Sí, sí. Doncs Clara, va, passa cap allà. Molt bé. Em dic Clara Subirats, sóc de Badalona, tinc 21 anys. He cursat al Conservatori de Professional de Badalona, graduada en guitarra espanyola i ara mateix estic estudiant teatre musical i res, bueno, seria un somni entrar aquí a Eufòria, la veritat. Seems like everyone has got the prize.
When the silk converse and the truth comes, you can just stop for a minute and smile. M'encantaria dedicar-me a això i, bueno, de fet, el món de l'espectacle en general. M'agrada molt ballar, cantar, actuar i tot el que estigui relacionat. Everybody look to the left and everybody look to the right. Passa dintre. Ole. Moltes gràcies. Jo sóc diferent, trobo, i especial, i puc aportar, doncs, la meva energia, la meva personalitat i, doncs, la meva veu, òbviament. La idea és, tac, tac, la claqueta, i llavors, pum. She's a miracle. Jo estic patent una mica amb tema veus, la veritat, perquè soc molt perfeccionista i a la mínima que no sona algú bé, m'agobio. Jo faria en plan, que ens n'anem tots així, saps? En plan, i rota. I rota, la rodona. Soc així, de mandona. I llavors apartes. Em vaig disfressant de rebel, però un mar de pors febrils que em corroeix. I ara la ser és paper que arruga tots els somnis dibuixants. No, però si m'acceptes així, enganyarem el món d'amor sagaç. Gràcies. Una miqueta de temps, per favor. Clara, la teva actuació ha estat bé, ha estat correcta. La competència és molt gran. És per això que necessitem una mica de temps per a decidir què fem amb tu. És un dubte. Vale. Estic en dubte. No, no, bien. Encara no és un dos, ja. Ens agafes carinyo, també. Vull dir que avui serà molt difícil dir que no. Mira, preparats, perquè ahir va ser complicat. Què tal? Ça va bien, tu? Ah, ça va bien aussi? Vale, ara parlarem català, vale? Sí, sí. Ara... Ets locutor de ràdio. Vull que marxis presentant-te a tu mateix amb veu de locutor de ràdio, però en francès. Je suis Julio León a Eufòria. Em dic Julio i vinc de Perpinyà. I català parles des de petit? Sí, no me'n recordo haver après el català perquè l'he après al mateix temps que el francès. I la música també t'ha acompanyat des de sempre? Des de fa temps. He començat a la platja per lligar, però no ha funcionat. Doncs m'he lligat amb la guitarra i vaig aquí a cara sóc cantant. Ne cherche pas à test même si ton gun est rangé. Tu ne sais jamais ce qu'il peut arriver, car Babylone te rend mauvais. Jo puc aportar Eufòria un toc nord-català, cançons potser que la gent d'aquí no coneix i potser que l'Eufòria em pot aportar cançons que no conec jo. Perfecte. Mira, t'hem de veure també fer coses sense guitarra, veure't moure i tot plegat. Si et sembla, ho veiem a la segona fase. Alors... Tinc ganes de tu i jo, tinc ganes de menjar. Estic molt content d'estar aquí, amb aquesta gent tan simpàtica. Fem l'amor, fem l'amor, fem l'amor, sa... I m'ho estic passant molt bé. Diuen que els francesos són una mica especials, una mica secs. Tu què creus? Doncs sí. No. Podem fer creure això, però hi ha de tot a tot arreu. Introduce yourself in the music, the moment you own. Never let it go, you only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself. Qui t'ha domesticat, qui t'ha plastificat. Jo crec que em seleccionaran, sí. El teu àngel de la guàrdia. He donat actitud, he donat energia. I si no, no, no passa res, m'ho he passat molt bé. Moltíssimes felicitats, ens veiem demà a la fase final del càsting. Baby, babe, yeah, cover X, eh. Cop the plan is on hand, cover plex, eh. That's a fact, yeah, throw it back, eh.
furry back, ey. Era molt tímid abans, encara potser una mica. I la música m'ha servit de... no per demostrar coses, però per alliberar-me d'això, de l'adolescència. Potser i ara, quan estic a l'escenari, se'm surt com un lleó. Yeah! Julien, ens permets que deliberem 2 segons? Sí. Vinga. Julien, saps què ens aguanta tot el programa? Vosaltres. Nosaltres podem tenir tot l'equip idees molt creatives, però si no teniu personalitat, no s'aguanta l'actuació. I tu tens molta personalitat, però encara tenim alguns dubtes de com encaixaries en el programa i en el repertori general. T'emplaçaria, si ens deixes, a d'aquí una estona ho puguem xerrar millor entre nosaltres i et diem alguna cosa. Moltes gràcies. En dubte. No passa res. Hola, Aina. Bona. Pisando fuerte. Estic molt emocionada, amb moltes ganes. A més, crec que sóc l'última. Ho haig de clavar. I t'agrada ballar? Jo ballo danses urbanes. Ballaràs avui? Hombre de... sí. Totes les cartes sobre la taula. Endavant. Moltes gràcies. Sí, gràcies a dir. Molta merda. Bones. Ostres, hola. Ostres, ostres. No sé si dir-te Aina, sí. Terratrèmol, ai, ai, o huracà. Has revolucionat tots els càstings des del primer dia a la plaça Catalunya. Hola. Hola. Què tal? Em dic Aina, vinc des de Calella. Perfecte. Jo vinc a dar-lo todo, eh? Tot, tot. Say my name, when no one is around you. Say, baby, I love you if you went running game. Say my name, what a sudden change. Para. On vas? Que estàs dintre? Tothom amunt! Tothom amunt, tothom amunt, tothom amunt! Jo considero que tinc el ball a la sang, dansa clàssica, contemporani, però el meu són les danses urbanes. Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Sí! Vamos! Estic molt contenta, preparada per demà. Jo havia pensat, mà cintura i què féssim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. La coreo l'estem muntant just ara. Vosaltres us hauríeu d'obrir més, crec. No sé, és que he estat tota la nit escoltant la cançó, tinc moltes idees, m'ha de ser un inici super poderós. Sí. She's a miracle, oh, oh, oh. Ho he passat bé, ho he donat tot. Passeu a la fase final. Baby, can't you see? I'm calling a girl like you. She'll wear a warning. It's dangerous. La meva connexió amb la música ve a través de la dansa. El meu pare m'apuntava tot. On està el meu pare? Deu estar per aquí. Ai, papa! I un dia jo li dic, papa, a mi m'agrada cantar també. I em diu, pues bueno, i ara què fem? I jo dic, pues no sé, vaig a intentar aquesta carrera que és la música, que és ser artista, i aquí estic a Eufòria avui. Aina, un segonet per a deliberar. Aina, tots creiem que ets una artista supercompleta. He vist molt de control del teu cos i qualitat. Espere que no tingues l'agenda molt apretada perquè estàs dins del programa. Enhorabona! Benvinguda a Eufòria! Vicky? On és el
Miki. Ai, sento cantar algú. Miki! Vinc, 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 vinc. Perdó, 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 perdó. Però d'on vens tu ara? És que ja saps que a mi els nervis em fan evacuar. Com va tot? Ja teniu tots els finalistes? No, tots no, encara. No? No. Ara hauríem de decidir què fem amb els que tenim en dubte, eh? Que tenim a 6 persones. Sí. A veure, anem per ordre. Complicat, això, eh? Sí. Bo. És veritat que hi ha cares noves als coachs? Sí. Sí, qui és? No t'ho puc dir. Vaig a... No, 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 Marta, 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 no. Que més estan deliberant. La Maria. Què penses, Dani? Canta molt bé. Anem a veure quins tres escullen. Sí. I així ja veus els coachs. Però a poc, perquè jo et conec i entraràs allà dient «Hola, sóc la Marta!» Perquè torna Eufòria, no m'ho puc creure. Home, mira qui ve per aquí, per no perdre les bones costums. Hola, què tal? Venim a veure què està passant. Un moment complicat. 6 persones en dubte, sí. 3 han d'anar fora. Vinga, va, ho deixem? Sí. Perquè poc temps tenim. Adéu. No, perdó, perdó. Adéu. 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 A veure. La Barri la tenim claríssim? Sí. Sí, va, sí. Sí, ho tenim? Vale, va. Un pas endavant, Maria Subirà. Ets un artista amb personalitat, amb caràcter. Pot ser que no hagin sigut les eleccions més adequades per a aquesta final. Això es pot jugar una mala passada. Amb això he de dir-te que hem decidit que volem tindre el teu talent dins del programa. Vivi, com ja t'he dit abans, tots coincidim en que tens un personatge increïble, que tens molt de talent i que portes el show a dintre. També és veritat que el fet de que hi hagueu 6 persones en dubte és el resultat de la gran competència que tenim aquest any pel talent tan alt que heu demostrat. Finalment hem decidit que no és el teu moment per entrar a Eufòria. M'hagués encantat entrar a Eufòria. Liam, com t'hem dit, pensem que ets un animal escènic, que tens moltes qualitats i ets molt jove, vull dir que si ets intel·ligent i ens has demostrat durant tot aquest procés que ho ets, doncs milloraràs i evolucionaràs cap a millor. Però la base és molt bona. Hem estat valorant amb els meus companys i hem decidit que aquest any no formaràs part d'Eufòria, però esperem veure't un altre any perquè tens molt de talent. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Bueno, no passa nada. Que tope, eh? Yeah. Valeria, recordes que al primer càsting et vaig dir que tu eres Eufòria? Sí. A vegades les coses no surten com volem i m'has de prometre que després que et digui el que t'haig de dir, seguiràs lluitant, seguiràs esforçant-te i seguiràs fent gran aquest gran talent que tens. Per això hem decidit que... ets tan Eufòria que no te'n pots anar. Benvinguda, Eufòria. Ua, és que estic... és que encara no m'ho crec. Hem arribat en aquell punt terrible del final del procés de càsting d'Eufòria en què només queda una plaça. Hi ha dues persones i les dues mereixerien tenir-la. Clara, en el teu cas, com he dit abans, la teua franja està complicada al programa, però és veritat que ets un artista amb molt de caràcter a l'escenari, tens potència vocal i a mi m'ha agradat moltíssim veure't. En el teu cas, Julio, com et comentava el Jordi, tens molta personalitat i això és molt important al programa. Tenint en compte aquestes valoracions, hem decidit que la darrera plaça de la tercera edició d'Eufòria l'ha d'ocupar...
Clara, moltíssimes gràcies per tot el que ens has donat en aquest procés. A vosaltres. Bueno, a veure, ell sí, jo no. Abraçada comuna, abraçada comuna. Sí, sí, sí. Ai, Déu meu, senyor. No. Doncs després d'un càsting superintens, després de més de 1.000 aspirants, un càsting que va començar a Plaça Catalunya, ja tenim els 16 seleccionats. Enhorabona, perquè sou els 16 concursants de la tercera edició de Eufòria! Eufòria, rebels and if hope time. Yeah, cover Rex, eh. Cop the planets on him, cover Plex, eh. Soleu, fem un pacte, deixeu-me entrar. Eufòria 2024. We're not a certain, you believe God is a woman. Honey, I know. Time to change it. Baby, can't you see, I'm calling. L'hora podrit de València em posa calent. Expulsat per l'arc de l'estació de tren. We've arrived to be world. Built a home and a white ship burn.